Entenem per pantalles la televisió, l'ordinador, el mòbil, les tablets, per fer ús de videojocs, missatges instantanis, xarxes socials. Les pantalles tenen molts aspectes positius. Ens ajuden a entretenir-nos, a comunicar-nos amb els altres, però també tenen aspectes negatius. Ens aïllen socialment, generen males postures i el més perillós de tot és que poden generar addicció. Les pantalles desestressen, ens donen inputs positius, gratificacions instantànies. Rebem un like, el missatge d'algú, una informació interessant, una possible compra. El problema és que això ens converteix en addictes, en dependents emocionals de les pantalles. L'addicció a les pantalles segueix els mateixos mecanismes cerebrals que l'addicció a les drogues. Genera tolerància, és a dir, que cada vegada necessites més. També genera síndrome d'abstinència, és a dir, un malestar quan no la fas servir. També genera impulsivitat o dificultat de controlar l'impuls de fer-la servir, obsessió, pèrdua d'interès per altres activitats, interferència amb els estudis, amb la feina. Addicció vol dir no ser lliure, ser dependent, sotmetre's. Fem una avaluació a través de 3 autoqüestionaris per detectar si els joves d'entre 12 i 17 anys tenen addicció a les xarxes socials d'internet, a la missatgeria instantània del mòbil o a l'ús dels videojocs, que seria com un món virtual, un món paral·lel. Aquests qüestionaris, elaborats per doctors i doctores en psicologia, el que faran serà analitzar si el jove té una addicció, un abús o un ús inadequat o un ús saludable. Tenim aquestes 3 possibilitats. En el cas que es detecti una addicció, derivarem el jove a un psicòleg, psiquiatre o metge per rebre el tractament adequat. En el cas que es detecti abús o ús inadequat, donarem unes pautes psicopedagògiques clares per poder fer un ús saludable. I en el cas que es detecti que l'ús és correcte, que és saludable, es seguirà un programa de prevenció, perquè sempre és millor prevenir que curar. Hi ha trucs per fer un ús saludable de les pantalles. Per exemple, establir un horari d'ús, treure les notificacions de les pantalles, evitar els jocs multijugador online, que són els més addictius, evitar l'accés il·limitat i privat de les pantalles i, sobretot, cal entrenar 2 habilitats. La primera seria aprendre a posposar l'inici del joc o de l'ús de la pantalla, i la segona habilitat seria entrenar la capacitat de parar en sec, és a dir, parar el joc encara que no hagi acabat o parar l'ús de la pantalla. Aquestes habilitats es poden entrenar i són bàsiques per tal de que tu siguis el que controla la pantalla i no la pantalla la que et controla o et domina a tu. No és bo deixar pantalles a nens i nenes petits. Encara no tenen prou desenvolupat i madurat el cervell, concretament el còrtex prefrontal, i això fa que no siguin capaços de controlar els impulsos, que tinguin menys capacitat d'atenció, de concentració, de resolució de problemes. Recordeu que el més important és omplir la vida d'activitats saludables. Quan menys estrès, menys necessitat de pantalles.